Si ens cremem a la cuina, què hem de fer? Doncs el primer que hauríem de fer és baixar la temperatura d'aquesta part, no?, del cos que s'ha cremat. I com ho podem fer? Pues amb l'aigua de l'aixeta, l'aigua corrent, i que estigui allà sota l'aigua doncs 15-20 minutets fins que baixi aquesta intensitat de la cremor i també el dolor. No és aconsellable posar aigua freda amb gel perquè el fred també crema, o sigui que podria potenciar la lesió d'aquesta cremada. Aquesta pell s'ha deshidratat, l'efecte de la calor ha fet que es deshidrati, que perdi humitat, i això és el que fa també el malestar i el dolor. O sigui, el que necessita aquesta pell és reparar-se i es repara posant crema hidratant. I res més, cap de pomada antibiòtica, com a vegades tenien el costum, perquè si no tenim cap signe d'infecció, per què posar una pomada antibiòtica? Quan tu tinguis un disconfort, posa crema. Si aquesta cremada fa o provoca que aparegui una butllofa, què hem de fer? Nosaltres a la pell tenim diferents capes, no? Doncs la capa més externa, la que envolta tot el nostre cos, és l'epidermis. Quan aquesta epidermis es lesiona, es desenganxa de la dermis i s'omple de líquid, així transparent, que és el que tenim nosaltres a la nostra sang, junt a les nostres cèl·lules. Doncs quan hi ha una lesió, aquest líquid surt cap amunt i omple el que serien les ampolles. Això vol dir una gravetat més important d'aquesta lesió. Què fem amb les bullofes? Sempre està aquest dilema, no? Les traiem, no les traiem? La resposta ha de ser sí, sempre les traiem. Perquè una vegada es desenganxa l'epidermis de la dermis, aquesta pell es desvitalitza, vol dir que es morirà, s'assecarà, perquè no té la connexió amb la dermis, que és la que porta nutrients a les capes de la pell. I què passa a més, que aquest acúmul de líquid, aquesta bullofa, com més gran és, més dolor provoca, perquè està en tensió aquesta part de la pell. O sigui que sempre les punxem. Amb què? Doncs si estem a casa, amb alguna agulla que podem desinfectar d'aquesta de cosir, una mica escalfada, no? Amb calor, perquè es desinfecti i poder-la punxar i buidar. I què fem amb aquesta pell després que tenim ahí tota arrugadeta? Doncs l'ideal també és treure-la, la pots desprendre fàcilment i limita totes les vores, no?, fins a la pell sana. I fer el segon pas, que quin seria? Doncs tapar-la. Nosaltres sempre les ferides l'hem de tapar, perquè si no estem en risc de que puguin entrar microorganismes, de que pugui haver complicacions amb un apòsit, no?, del tamany d'aquesta ferida que tenim, perquè això facilitarà que tingui bona temperatura, que tingui bona humitat i que el procés de cicatrització sigui el més ràpid possible.